Un vermut amb música en directe, així es va fer la presentació del Tastautors 2016. Tres músics cardedeuencs, en Roger, en Salagrau i en Ferran Tosquelles, van ser els encarregats de posar la part musical al matí de dissabte. Jo d'aquesta edició destacaria, per començar la presentació que hem fet avui, aquesta presentació vermut, que també ha incorporat uns cantautors cardedeuencs, i llavors tenim, jo penso que aquest any la programació és molt variada en quant a procedència dels músics i també que tenim un off contundent abans de tastautors abans de començar el cicle i que també aquest any incorporem un taller de compondre cançons. Pol Cruell, Xerí Maraster, Oriol Barri i Eric Vinaixa seran els protagonistes de l'off tastautors que es farà al Bar Tarambana, un off que començarà el 12 de desembre i que donarà pas al tastautors que es farà el mes de gener a la Sala Sarau i al Centre Cultural. Vindran 6 propostes diferents que venen d'arreu dels Països Catalans. El primer dia vindrà la Lídia Sanz, que és una noia de la Vall d'Aran, que ens cantarà en occità, i Vercel, que venen del COI, del País Valencià. El segon dia vindrà Setembre, que són un grup granollerí, i Ovidi el Cub, que és una proposta d'homenatge i de tribut a l'Ovidi Montlló. I el tercer dia acabarem amb en Marc Parrot i amb el David Caravent. Sempre mirem de tenir com un barem que tingui relació amb la procedència, volem que es pugui mostrar doncs, la diversitat d'arreu dels Països Catalans, també el fet de que hi hagi proporció entre veus femenines i veus masculines, i una mica també això que dèiem, la diversitat d'estils. Sí que vam començar com un cicle de cantautors, però ara també diguéssim que el perfil musical del país ha anat canviant i llavors també vas incorporant noves propostes. Com sempre, el Tastautors ens descobrirà noves formacions i propostes ben interessants. La proposta que jo penso que pot ser més interessant en aquest, o que pot donar més la sorpresa en aquest sentit és la Lídia Sanz, perquè és una noia molt jove, però té una veu molt potent i molt especial i jo penso que podem quedar molt sorpresos i que la sentirem, que la veurem més endavant a grans espectacles.